La preocupació pel clima és cada vegada més present. Per altra banda, les necessitats del segle XXI no són les mateixes que les del segle XX. Aquests dos fenòmens estan creant un canvi de paradigma en l'arquitectura actual, obrint camí cap a noves formes de dissenys més sostenibles, innovadors i millor adaptats a la vida quotidiana actual. Aquest fenomen em sembla fascinant i és per això que he elaborat un treball de recerca anomenat Canvi de paradigma en l'arquitectura actual, on busco aprendre sobre com el món de l'arquitectura s'està adaptant a l'actualitat i respondre a una pregunta. És possible que una casa sostenible sigui alhora pràctica i eficient? Per respondre a aquesta pregunta, el meu treball s'estructura en 4 eixos principals. En primer lloc, analitzo aquells aspectes que, gràcies al canvi climàtic, s'estan tenint més en compte i que, per tant, compten amb sistemes en vies de desenvolupament. Seguidament, analitzo com aquests nous sistemes s'apliquen en un cas real, el prototip TAO, una casa sostenible de baix cost creada pels alumnes de l'Escola Superior d'Arquitectura del Vallès, l'ESTAP. Posteriorment, per tal de materialitzar el coneixement adquirit, elaboro una maqueta de TAO. I finalment, faig una comparació entre una casa sostenible i una casa tradicional i extrec els avantatges i desavantatges que presenten cada una. Per altra banda, per tal de garantir la fiabilitat d'aquest treball de recerca, extrec la major part de la informació del lloc web oficial de TAO. Així m'asseguro que el contingut presentat està verificat per una institució fiable. En aquest treball exploro 3 àmbits clau de l'arquitectura sostenible. En primer lloc, la kitchenette, una nova concepció de cuina que està adaptada a un estil de vida modern, on es cuina menys, i que per tant inclou una nevera reduïda i mètodes de conservació naturals. En segon lloc, els mètodes de confort. Aquí destaquen l'ús de persianes i cortines, l'orientació solar i l'ús de la ventilació per sota els fonaments per tal de regular la temperatura sense la necessitat d'una despesa energètica. Finalment, la gestió de l'aigua, mitjançant un sistema de reaprofitament que diferencia l'aigua potable de l'aigua grisa, de l'aigua groga i l'aigua negra. Després d'estudiar aquests aspectes, he arribat a les següents conclusions. D'una banda, el model de cuina de la casa TAO és un model funcional per a gent jove amb un estil de vida individual. Malgrat això, no el considero tan pràctic per una família o gent gran. D'altra banda, els sistemes sostenibles requereixen d'una quantitat de temps i d'uns esforços manuals que no són accessibles per a tothom i que poden acabar sent pesats durant el dia a dia. Al llarg d'aquest procés he anat adquirint gran varietat de coneixements. Aquest treball m'ha permès comprendre millor la filosofia i el funcionament d'una casa sostenible. Tanmateix, he après que una casa sostenible no és només un conjunt de sistemes eficients, sinó que és el reflexe d'un estil de vida i d'uns valors de respecte cap al medi ambient.